是折磨，还是为解脱？或许为了纪念一段爱情拥有过，无情人太多。Això era i no era un caçador que va caçar un conill molt gran. El caçador va tornar al poble amb el conill. Per carrer es va trobar una cara. No he tingut conill que porta. Sí, he tingut sort, és jove i és. Tinc ganes de menjar conill, te'l compro. No, l'he caçat per mi. Va, home, ven-me'l, pagaré 6 euros. 6 euros. Doncs va, te'l veig. Porta'm a la cara, sisplau. D'acord. Però el caçador, amb els 6 euros a la butxaca, no va anar a casa del mecànic a comprar-li el conill. Va continuar cap a casa seva. Es va trobar La nova i el conill no seràs que has caçat. Te'l compro. No, l'he caçat per mi. Aquesta nit tinc convidats a sopar i m'agradaria fer conill. Que no, que l'he caçat per mi. Va, que t'ho donaré 9 euros. 9 euros. Doncs va, te'l veig. Porta'm a la casa, sisplau. D'acord, adéu, senyoreta. Però el caçador no va anar a casa de la mestra a comprar el conill. Va continuar cap a casa seva. Va trobar el metge. Caçador, el compte de conill que portes. No, senyora, no, senyor metge, l'he caçat per mi. La meva dona té ganes de menjar conill. Ven-me i farà feliç. Que no, que l'he caçat per mi. Adorno, 2 euros. 12 euros. Doncs va, te'l veig. Té, 12 euros. Porta a casa meva, se la reges. D'acord, senyor metge. Adéu. Però el caçador, amb els 27 euros a la butxaca, no se'n va anar a casa del metge a portar el conill. Va anar a casa seva. Va donar el conill a la seva dona. El va menjar tot. El mecànic va anar a casa seva. Què t'ha semblat el conill que he comprat? Quin conill? El conill que he comprat al caçador, que no te l'ha portat. No, el caçador no ha vingut. M'ha enganyat, m'ha estafat. L'allotjaré a la justícia. La mestra va anar a casa seva. Què li s'ha fet al conill? Quin conill? El conill que ha portat el caçador. No, no m'ha portat cap conill de caçador. Estafador, m'ha estafat. Li he pagat 9 euros i s'ha quedat el conill. Ara mateix em vaig a denunciar. El metge va anar a casa seva. Està contenta, oi? Va dir quin conill que he comprat. Qui dius quin conill? El conill que porta el caçador. El caçador no ha portat cap conill. Lladre, estafador, me les pagarà. Denunciaré a la justícia. Els 3 mecànics, mestre, els metges van trobar el caçador. Senyora jutgessa, la caçador m'ha estafat. M'ha venut un conill i he pagat 12 euros i seguiré el conill. On que te l'ha venut a la tu? Si me l'ha venut a la mi. Així és tot el meu conill. No, me l'ha cobrat, però no me l'ha portat. I a mi també. Com pots imaginar la conill? Doncs això és una estafa, que vingui aquí. Van anar a avisar el caçador. El caçador consta que la jutgessa cridava. Va anar a veure l'advocat per defensar. Buenos días, señor advocat. Tinc un problema. He venut un conill 3 vegades a 3 persones diferents. És un cas molt greu. Has estafat 2 persones. Castigaran. És que el conill me l'he menjat jo amb la meva dona. És més greu. Has estafat 3 persones. Et castigaran. Què puc fer per no anar-hi a la presó? Has de passar un boix, així no et podran tancar a la presó. D'acord, adéu. El caçador es va presentar al jutjat. Más es que sí, señora. Esas características y el conill. Sí, senyora. Y cada estona també entra la mestra. Sí, señora. Para la mestra no tienes durante el conill. Sí, senyora. Y cada estona també entra el metge. Sí, senyora. Para el metge es durante el conill. Sí, senyora. Tal durante el conill el cine. Sí, senyora. Ets un estafador, un poca vergonya. Sí, senyora. Que ets trist a mi. Sí, senyora. Que ets trist a mi. Sí, senyora. Aquest home no estava, aquest home està boig. Porteu-lo a casa, no el puc castigar. El caçador va ser a casa seva. L'advocat el va anar a veure per cobrar-se el costat.
salvat d'anar a la presó. Sí, senyor. Ara m'has de pagar la feina. Sí, senyor. Encara m'està farant també? Sí, senyor. Així no sé com han de salvar els cafefatos. Mecànic, mestre, metge, de... Compte posats, una cara. Y no te deja